Començar a fer servir Microsoft Project és molt senzill i en aquest vídeo tutorial ben curt intentarem justament explicar com introduir informació i com extreure informació dels nostres projectes de manera ben senzilla. La pantalla per defecte que tenim a Microsoft Project és aquesta del diagrama de Gantt i el primer que hem de recordar de fer és venir aquí a baix a l'esquerra, a la cantonada inferior esquerra, per canviar aquest Nuevas tareas i assegurar-nos que estan programades automàticament i això facilitarà que Microsoft Project faci bona part de la feina i nosaltres no l'haguem de fer. Dèiem que aquest diagrama de Gantt ens permet aquí treballar introduint tasques, com per exemple la tasca 1, la tasca 2, i així podríem anar posant més informació, tantes tasques com tinguéssim. Alhora podem introduir-li durades, que poden anar des de minuts fins a mesos, només cal fer servir les seves inicials. Aquí podem fer diverses proves, per exemple, una tasca que dura 3 dies, una que dura una setmana, o fins i tot una que dura 3 setmanes. I alhora també podem introduir el que se'n diuen les predecessores, és a dir, la relació que tenen les tasques entre si. Això és, per exemple, la tasca número 2 no es pot fer fins que la 1 s'hagi acabat i això ens genera aquest vincle, aquesta predecessora, i mou la segona tasca en el calendari, la col·loca just després de l'anterior. Aquesta informació que hem entrat a través de la columna de predecessores també ho podem fer amb el propi ratolí, amb un simple gest del ratolí. Passo per damunt de la primera tasca, clico, arrossego i puc deixar aquesta cadeneta damunt de la segona tasca i genera exactament el mateix, col·locant-me ara Microsoft Project el número de predecessora que li correspon. Podem introduir per descomptat molta més informació i aquesta informació la podem introduir, per exemple, al respecte dels recursos. Per introduir informació sobre els recursos, el primer que hem de fer és venir a la cinta Recurso i buscar a través d'aquesta primera opció que tenim desplegable aquí a l'esquerra el que es diu la hoja de recursos. I la hoja de recursos el que ens permet és donar d'alta els diferents recursos que tenim disponibles, siguin humans, materials, del tipus que sigui. En aquestes columnes que tenim just aquí a continuació podem escollir diferents qüestions, per exemple, si el recurs es comptabilitzaran els seus costos a través d'hores de feina, a tal hora de feina, 20 euros l'hora, 30 euros l'hora, si es comptabilitzaran per unitats, a 2 euros la unitat, a 3 euros la unitat, o si serà un preu tancat, una mena com de pressupost tancat que ens fa per una determinada feina. Si cobra per hores, doncs ho deixarem tipus trabajo. També podem comptabilitzar aquí la capacitat màxima, això és la disponibilitat màxima d'hores amb què podem comptar al respecte d'aquest recurs sobre la seva jornada laboral. Si treballa 8 hores, 100% implica que dedica a aquest projecte en el que estem ara justament aquestes 8 hores completes. En canvi, si només dedica estones, doncs hi dedica la meitat, un 30% o el que sigui convenient. I just al costat tenim les caselles que tenen a veure amb el cost, amb la seva tassa estàndard i just al costat la tassa d'hores extres. La tassa estàndard serà el cost que volem aplicar-li brut per hora de feina i la tassa d'hores extres és si n'hi haguessin i a sobre es paguessin, doncs a quin preu es pagaria. Quan ja tenim els diferents recursos donats d'alta, que en poden ser tants com vulguem, tornem al diagrama de Gantt per poder assignar aquests recursos a les tasques. I això ho fem amb la penúltima columna que tenim a la dreta. Aquí podem o bé començar a escriure el nom del recurs i amb el text predictiu ja s'acaba de completar, o bé seleccionar de la llista el recurs que toqui, fins i tot més d'un si fos necessari. Correcte? Un cop tenim aquesta informació col·locada, arriba el moment d'extreure-li informació a Microsoft Project, perquè de fet l'objectiu de treballar amb aquesta eina no és introduir informació sinó extreure-la i per tant després podrem prendre més bones decisions de planificació. Per on podem treure informació? Primer podem anar al menú Proyecto i a l'opció Informació del Proyecto per tenir les dates d'inici i finalització del projecte, que a més per descomptat almenys una d'elles es pot canviar i replanificar aquest projecte per començar per exemple l'1 de setembre. I alhora aquí a baix a l'esquerra tenim el botó d'estadístiques que ens permetrà veure ràpidament com està el nostre projecte a hores d'ara, si més no amb la informació que li hem introduït. Dates d'inici i finalització, durada del projecte, hores de treball que impliquen i cost total previst. Alhora, però, també tenim l'opció de treballar amb els informes. Els informes és una opció que trobarem aquí en els menús, es diu crear un informe, i tot i que és veritat que podem generar informes nous des de zero,
En aquest tutorial tan sols cobrirem aquells informes que ja estan predefinits, com per exemple aquest d'evolució que trobem en l'opció de panel, i tenim un parell de gràfiques ben interessants, o si hi tornem també podem anar a treballar el tema dels costos i que ens faci un informe dels costos que es van derivant, de les diferents tasques, etc. D'altra banda, també podem treure informació interessant d'altres vistes. Per exemple, podem anar a la vista de calendari. Això ho podem fer a través de la cinta Tarea i per comptes d'agafar l'opció de dalt d'aquest botó, agafem la de baix que es desplega i podem anar a totes elles. Per exemple, calendari, el típic calendari d'Outlook amb les seves barretes de Gantt al damunt. Però també podem anar al diagrama de red, que és una simplificació del nostre pla per tal de veure'n només l'estructura bàsica i fonamental. Alhora, tenim una opció molt interessant, que és treballar amb una vista que es diu Uso de recursos i que trobarem per descomptat a la cinta Recursos en el seu desplegable. Uso de recursos. I aquest Uso de recursos, aquí està, el que ens dona és, primer, a la banda esquerra, aquesta meitat esquerra, el nom dels recursos i el total d'hores que dediquen en aquest projecte en funció de les tasques que se les han assignat. Aquestes 160 hores d'aquest recurs al verd venen de 40 de la tasca 2 i de 120 de la tasca 3. Però alhora, a la banda dreta, podem veure com es representen damunt del calendari. Damunt d'un calendari, dilluns, dimarts, dimecres, però també amb el zoom podríem ajustar-ho per setmanes, mesos o el que volguéssim. El que podem veure aquí clarament és que a l'alçada del nom del recurs, per exemple, a l'alçada d'aquest recurs en concret, en aquesta franja més grisa, tenim el resum del dia. Aquest recurs d'aquí dedica 8 hores aquest dimarts, aquest dimecres 8 més, aquest dijous 8 més. I de què són aquestes 8, 8 i 8? Just a sota, en la part blanca, tenim el detall. Són 8 hores de les 24 totals que s'han de fer per la tasca 1. 8 hores avui, 8 hores demà, 8 hores demà passat, ja tenim les 24 hores. Això ens permetrà detectar colls d'ampolla o sobrecàrregues de feina, com és el cas d'aquest recurs d'aquí, que precisament està pintat en vermell per alertar-nos que hi ha alguna qüestió que no funciona. En aquest cas, fixem-nos que en el resum del dia, aquestes 16 hores que ens marca aquest divendres són molt per damunt de les 8 hores d'una jornada normal de feina i per damunt també d'aquella capacitat màxima, d'aquells percentatges que hem vist abans. Aquest dia se li han programat dues tasques de 8 i 8 hores, és a dir 16, de dues tasques diferents. Se li està solapant la feina i per tant no podrà fer-la i caldrà revisar-ho. Aquest és l'uso de recursos, però si ho preferiu també podem veure una informació molt similar des de la perspectiva de les tasques, no dels recursos. Ens n'anem a la cinta Tarea i escollim el uso de tarees, que és, com veieu, el mateix, però ara està ordenat diferent. Ja no tenim el nom del recurs i a sota la tasca, sinó tenim les tasques i a sota el nom dels recursos. Aquest exemple que veieu aquí, tenim una tasca que necessita 180 hores de feina i que la Noemí i l'Albert es reparteixen d'aquesta manera d'aquí. I per descomptat, a la banda dreta tenim la possibilitat de plasmar-ho en un calendari. El diagrama de Gantt, si hi torno per últim cop, ens permet, com veieu, tenir una mirada general al projecte, però sobretot ens permet introduir informació, ja sigui de tasques, de durades o de predecessores o fins i tot de recursos si volguéssim, i automàticament anar veient com es va representant, com es va generant aquesta mena de cronograma, aquest diagrama de Gantt que es va generant aquí a la dreta. Per tant, acostuma a ser la vista més còmoda amb la que treballar. A partir d'aquí, les altres vistes que hem vist, els informes, les estadístiques, ens permeten extreure la informació que és en realitat pel que estem aquí. Hi ha moltes altres qüestions i moltes altres funcions que realitza Microsoft Project, però aquestes són les bàsiques i aquestes són les que s'han de conèixer i dominar, perquè són les que farem servir en tots i cadascun dels projectes que vulguem planificar. La resta en posteriors videotutorials.